Les restes mortals de Leopoldo Calvo Sotelo han estat rebudes amb honors militars de la carrera de San Jerónimo, on esperaven el president del govern i altres autoritats. El fèretre ha entrat a la cambra baixa per la Porta dels Lleons, que només s'obre en ocasions molt especials. Una hora després, a les 11, els reis i els prínceps d'Astúries han creuat la mateixa porta. El monarca visiblement afectat ha fet lliurament del reial i distingit ordre de Carles III i després, a través d'un comunicat, ha afirmat que mai oblidarà el servei de Calvo Sotelo a Espanya. El president del govern elogiava la figura del seu antecessor en termes similars. Es un día para que la democracia llore a alguien que dejó mucho empeño para que vivamos en un país de libertades. Per part del govern també han anat a la Capella Ardent la ministra d'Educació, Mercedes Cabrera, que era neboda de Calvo Sotelo, i el ministre de Treball i Immigració, Celestino Corbacho, entre altres. La presència del PP ha estat molt nombrosa amb l'expresident del govern, José María Aznar, el líder de l'oposició, Mariano Rajoy, i altres destacats dirigents del partit. A partir de les 12 del migdia, la Capella Ardent ha quedat oberta per a tots els ciutadans que s'hi han volgut arribar. Durant tot el dia s'han format cues al Congrés dels Diputats per donar l'últim adeu a Leopoldo Calvo Sotelo. Demà serà enterrat a Ribadeo, a Galícia, i el funeral d'estat es farà dijous a la Catedral de l'Almudena. Marta Viladó, TV3, Madrid.